Moció per l'escola pública i en contra de la resolució de plantilles. Exposició de motius. Davant la resolució 2 d'abril de 2013 de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport, per la qual s'actualitza el canal d'utilitats, es modifiquen els llocs de treball docent, la denominació i altres aspectes de determinats centres docents públics d'educació infantil, educació primària, educació infantil i primària i educació especial de titularitat de la Generalitat, manifestem que les retallades són l'única raó per la qual la Conselleria ha hagut de publicar aquesta resolució. Aquestes retallades tenen dues formes molt concretes, que són l'augment de ràtio de 25 a 30 alumnes per aula, que fa que el número d'unitats siga menor que en cursos anteriors, cosa que comprovem en l'arranjament escolar del curs 2013-2014. I segon, la reducció de plantilles de mestres, amb la qual desapareixen al voltant de 400 llocs de treball i es transformen més de 800 que canvien d'especialitat. Com podem veure, l'escola pública no és una prioritat de l'administració valenciana. Mesures com l'augment de la ràtio i la retallada de plantilles són un greu atac a la qualitat de l'ensenyament i a les condicions laborals del professorat. Aquesta resolució, retallades, afecta a l'escola pública del nostre poble de la següent manera. En el Col·legi Públic Colón retallen una mestra de pedagogia terapèutica i una mestra de primària. En el Col·legi Públic Blasco Ibáñez retallen una mestra de pedagogia terapèutica i una altra de primària. I en el Col·legi Públic Vicent Ricart i Bonillo retallen una mestra d'audició i llenguatge, és a dir, una logopèdia. Però a més, retallen també 2 classes de francès. El que passa que aquestes classes de francès les canvien per especialistes de primària anglès, o sigui, que d'alguna manera les reconverteixen. El tema de les classes de francès és un tema laboral, però en concret l'any que ve a Benetússer tindrem 5 mestres menys. Per tant, 5 mestres menys al nostre poble, 3 dels quals són especialistes que atenen a xiquets i xiquetes amb dificultats d'aprenentatge. Una vegada més, des de l'administració, es retallen els drets dels més dèbils. Des d'Esquerra Unida estem en desacord amb aquestes retallades que vulneren els drets dels xiquets a rebre una educació individual que tinga cura de les seves necessitats, necessitats que venen recollides en la Carta Internacional dels Drets dels Xiquets. L'educació és un dret i no un servei que s'ofereix segons les necessitats del mercat. Cal treballar per una escola pública inclusiva perquè recursos destinats a l'alumnat amb necessitats educatives especials beneficien també a la resta d'alumnat. Per altra part, també es vulneren els drets dels professionals que van obrir la plaça en un concurs de trasllats. Trenca per part de la Conselleria un acord, l'anterior ordre de plantilles, signat en 1996. Per tots els sindicats, un document que havia estat consensuat i que ha donat estabilitat a les plantilles i als equips de treball durant 14 anys a l'escola pública. Ara la Conselleria imposa una normativa que amb els seus retalls ha provocat el rebuig de les famílies, dels mestres i dels sindicats. Per tot això, l'Ajuntament de Benetússer acorda 1. Mostrar el nostre desacord amb la resolució 2 d'abril de 2013 de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport per la qual s'actualitza el catàleg d'unitats. 2. Instar a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport a que derogue aquesta resolució i continue fent l'arranjament basant-se en l'anterior ordre de plantilles. 3. Que es mantinguen les actuals plantilles als centres Col·legi Públic Blasco Ibáñez, Col·legi Públic Cristóbal Colón i Col·legi Públic Vicent Ricart i Bonillo. I 4. Donar trasllat d'aquest acord a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport, als serveis territorials d'educació, a la inspecció educativa, als claustres i direcció dels col·legis públics Blasco Ibáñez, Cristóbal Colón i Vicent Ricart i Bonillo, a les AMPEs dels col·legis públics Blasco Ibáñez, Cristóbal Colón, Vicent Ricart i Bonillo. Bé, intentaré ser breu per a no cansar amb el meu company, senyor Aguart, perquè ja ho he dit abans en el tema de la LOCSE. El que faci la consellera és aplicar els retalls que el ministre vol
aplicar, ella ja els aplica directament. Què ens afecta al poble de Benetússer? En concret, tenim 5 mestres menys. Avui els meus companys estan tancats en el centre, els meus companys i els de Benetússer i els de tot el País Valencià i de tot l'estat espanyol, perquè estem reivindicant que aquests retalls no se produïsquen, perquè no sols com a professionals, que també ens afecta, sinó que pensem que aquests xiquets d'educació especial o que tenen problemes de logopeda tenen unes necessitats i aquestes necessitats s'han de cobrir, perquè si no se cobreixen des de l'escola pública, les escoles concertades mai han tingut aquesta diversitat de recursos i no es poden atendre. Per tant, el que estem fent és defensar l'escola pública perquè pensem que l'escola pública és la de totes les persones que pensen que l'educació és un dret que cal garantir per tal de fer ciutadans crítics que puguen analitzar la realitat en la que viuen i per a que puguen transformar-la i fer un món millor. I això és el que volem defensar l'escola pública. Agrair-li a la regidora l'explicació. Jo crec que la va fer molt bé també en la comissió, per això vam consultar en ella en la comissió, us ho va explicar. I jo el que li demanaria, vaig a votar a favor, com vaig dir en la comissió, esta moció d'Esquerra Unida, jo el que demanaria a l'alcaldia és que no sols esta moció se quedara en enviar a la conselleria l'escrit i a les Corts i a la inspecció educativa, etc., sinó que per part d'esta alcaldia, que no sabem, té una relació perfecta políticament de la consellera i a banda personal, que fera les gestions no sols en deixar el paper, sinó que els dos mestres que van a ser els que anem a prendre al municipi i anem a tindre una afecció especial en xiquets amb necessitats logopèdiques que es poguera fer i que no sols se quedara en un escrit de l'Ajuntament, sinó que fer les gestions per a que l'any que ve aquests mestres continuaran donant classe i continuaran aportant les seues experiències i necessitats que tenen els xiquets estos que en aquests moments que són un sector que fa falta preocuparse per ells. Moltes gràcies. Sí, bueno, yo voy a comentar que independientemente de las competencias que se tienen en el Ayuntamiento a nivel educativo, que son a nivel de infraestructura, de deporte también, pero además hay que asistir a los consells escolars. En esta tancats esta esplada, en el Blasco també han fet reivindicacions i són conscients que en van a fer més i la sensació que se'ns diu és alumnes de 5è que ens han dit que volen que se conteste des del plenari, suposo que des de l'equip de govern en concret i si pot ser des de l'alcaldessa, que per què se queden sense la seva tutora, ja que aprofitant el que ha dit José Enrique, pregunten directament a la consellera Català i als alumnes de 5è esperen la seva resposta. Però per una altra part també, repetís, el tema d'infraestructures dels centres, però també hi ha que saber que el dia a dia, en el tema de matrícules, en el tema de les ràtios, en el tema de tots els recursos del professorat en els centres educatius, i se'ns diu que durant molt de temps no ha hagut ningú membre de l'equip de govern en els consells escolars de centres. Jo no dic que se tinguen ganar a tots, perquè fins i tot en molts pobles ja apareixen. Però, així sí està dient que no han anat en molt de temps i és una cosa que, no sé si ho sabien, però en els centres de Benetússer s'està esperant que hi havia reivindicacions. I això hi ha que saber-ho. Tancaments. Tancaments. Més o menys. Un tancament és una reivindicació, una protesta. I això hi ha que saber-ho. Hi ha que prendre mesures, almenys donar resposta. Encara que no sigui una competència pròpiament municipal, però n'hi ha que donar una resposta. Bé, des del Partit Popular anem a escriure's en aquesta moció que no esperar i d'alguna manera pressuposte com preocupen els mestres dels xiquets de Benetússer. Però ens preocupen aquests tancaments i sí que ens veiem que aquesta setmana ha hagut un escolar que ha hagut representació de l'equip de govern i que no ens ha anat en algun cas puntual i el Consell Escolar, un representant de l'equip de govern, no ens ha donat
vámonos. Però en els centres, i te dic, per al·lusions, perquè jo era regidor d'Educació durant 8 anys en aquest Ajuntament, no he anat a tots, per supost que no he anat a tots, és molt difícil anar a tots, i ho poden dir, però he anat a molts, i almenys en els processos de matrícula i en el tema de demanar el que són recursos de professorat, ja no dic jo, l'equip de govern en aquell moment sí que feia les gestions que se tenien que fer per a les APPEs i als centres educatius per a que això no passara. Ara estem en uns altres moments i estos van a decreto, però hi ha unes altres opcions que és el que s'ha dit, que s'espera una resposta. Simplement estem dient que ens han traslladat, que aquí preguntem, tenen que preguntar, la traslladem i que esperen una resposta. Jo sols volia dir al respecte que en moltes ocasions, quan parlem i presentem mocions que pareix que siguin de fora, com la repercussió que tenen aquestes mocions o la repercussió que tenen polítiques que se fan en el Parlament Valencià o en el Parlament Espanyol. Això, per exemple, en Benetús li toquen 5, però que a Tarroja li tocaran 15, i al Alfafar o 9, i al Alfafar no sé què. Això és un decret que ha aparegut des de la Conselleria d'Educació, en el qual se redueix el personal en els centres públics. Evidentment, és aquestes coses que diguem. Així se plantegen les coses, així se plantegen aquestes mocions, però almenys perquè la ciutadania no se dona compte en el moment. Jo tinc un xiquet que té problemes i la mestra o el mestre a l'escola ix una horeta, 2 horetes, 3 horetes a la setmana i estan soles en ell o en dos xiquets, reforcen, fan una sèrie de qüestions i ara me dono compte que l'any que ve ja no està. El meu xiquet està tenint problemes com este, o la meva xiqueta, està totes les hores junta als altres, no hi ha recolzament, no hi ha ningú que la tenga. Això és el resultat d'aquestes polítiques, unes polítiques de retall, unes polítiques d'anar-se carregant de la forma a l'escola pública. I una altra vegada, repetint el mateix, sempre, sistemàticament, els cols van als sectors més desafavorits de la societat. Estem parlant de l'escola pública, però estem parlant dels xiquets i xiquetes amb necessitats especials, que se deixen desemparats. I llavors en aquesta línia, ho sé, però les mocions, almenys encara que siga per a parlar, per a dir, per a veure les repercussions que tenen les coses, i aquests decrets llei tenen les seves repercussions, i ahí tenim una repercussió. Ahí tenim una cosa palmària i que l'anem a veure i l'anem a viure d'ací 3 o 4 mesos, quan comença el nou procés escolar. No, jo sols volia dir que a mi em sembla molt bé que sí que s'envió de la consellera. No, vull dir, però jo penso que això és una cosa molt seria i no podem jugar en aquestes històries d'amiguisme, vull dir. La qüestió és, tenim un problema que es retallen a 5 mestres el curs que ve. D'estos 5 mestres, 3 són de 2 de pedagogia terapèutica i una logopeda que afecten a sectors de xiquets amb necessitats educatives especials i estos sí que necessiten estos recursos i com els necessiten, pense que com a poble haguem de lluitar per a que es tinguin i nosaltres haguem de lluitar i el Alfafar també, i Catarroja i tots els pobles deuen d'assumir esta equitat. Passem a votació. Vots a favor?